Perdoneu. Gràcies per donar-me l'oportunitat de presentar en aquest foro. Bé, soc Jaume Palou i des de fa molts anys que soc inventor en sèrie. He treballat per l'IDIBELL, he treballat per l'IBEC, he treballat per la universitat, per diferents llocs, com a empresa i donant serveis de construcció d'aparells per investigació. I un dia el Francesc em va dir... Jaume, inventes moltes coses, però has de fer alguna cosa que sigui escalable, que arribi a molta gent. Bé, llavors es va sumar un altre factor. Jo pateixo apnea del son. I l'apnea del son, com molts de vosaltres sabreu, és una malaltia que provoca moltes complicacions de salut i que, a més, és bastant usual, un 4% de la població. Pateixo apnea del son des de fa 25 anys. I fa 20 que faig servir un CPAP. La meva vida va ser un martiri abans de fer-lo servir. Llavors, fa 2 anys tenia la necessitat de fer un viatge a la selva amb els meus fills i se'm va ocórrer una idea, seguint amb la idea del Francesc, i vam crear un CPAP. Un CPAP que ja no serà d'aquesta mida, sinó que serà molt més petit i que tindrà una sèrie d'avantatges que permetran la seva escalabilitat i arribar al mercat d'una forma bastant ràpida. El nostre CPAP és aquest. Comparem-lo amb la mida del que acabeu de veure i porta una màscara i no porta tubo. Aquest funciona, aquest se l'han portat Albert Llobera al Dakar, bueno, una miqueta més gran era, i ara estem millorant el disseny i estem fent un encara més petit. Que serà aquest dintre de 3 mesos. Vale. De fet, fer-lo més petit no és absolutament necessari, però sí que faria que tingués molta més acceptació en el mercat. I això és el que estem fent ara. Llavors, nosaltres... aquest producte té una sèrie d'avantatges. El fet és que tenim una patent que permet que la potència pugui reduir-se a la potència d'un USB. L'USB, com tots sabeu, és una potència de com a màxim 10 watts, això no ho sap tothom, però bé, limitar la potència a 10 watts significa poder accedir a tot el que són els dispositius USB, des del carregador del cotxe, carregadors solars, bateries, etc. I no només això, sinó que també fa que la portabilitat sigui real. Els actuals CPAPs consumeixen més potència i a més tenen tub. El nostre no té tub i té un sistema especial que permet reduir el consum i millorar la respiració. A més d'això, es tracta d'un dispositiu de health. Estem fent un dispositiu mèdic. Fins ara tothom està tractant aquí de molècules, nosaltres és un dispositiu mèdic i evidentment ha de ser un dispositiu e-health, un dispositiu multiplataforma on el pacient es pot connectar amb el seu metge i on el metge pot monitoritzar el tractament i pot incidir en el funcionament del CPAP. No només això, sinó que a més es monitoritzen una sèrie de paràmetres que permetran fer un seguiment dels pacients i millorar la seva qualitat de vida en molts aspectes. L'empresa la vam constituir el 2015 i des d'aquella doncs, hem anat avançant. No? Vam participar en el programa Empenta d'ESADE, ja que estem aquí amb ESADE Band, doncs fa falta dir-ho. Vam participar en el París-Dakar amb Albert Llobera, que és un pilot tetraplègic que pateix apnea del son i necessita un CPAP. Va ser el primer cop que va poder fer servir un CPAP en un camió i per tant doncs, va rendir molt més en el dispositiu. Hem fet una primera ronda de finançament a través de Capital Cell, i hem aconseguit la patent. Tenim la patent espanyola que ara mateix l'estem desenvolupant i l'estem projectant a Estats Units, a la resta d'Europa i a altres països. I a més doncs, tenim 2 patents més preparades per presentar-les aquest any. Sí. És molt interessant el fet de que és un producte que es pot vendre a gran escala. Tots els distribuïdors que hem conegut sobre aquest tipus de productes veuen una avantatge competitiva molt clara i això ens fa una projecció de ventes de 46 milions en l'any 2022 i un EBITDA de 10 milions d'euros. Evidentment, es tracta d'un dispositiu, molta gent pateix amb el son, solament dir-vos una xifra, i us la dic d'Espanya, no perquè el nostre mercat sigui Espanya, el nostre mercat és el món, però a Espanya hi ha 500.000 CPAPs avui en dia instal·lats, amb al voltant d'un 8% d'afectats. Depenent del país és més o menys, però així us podeu fer una idea de la importància i de la incidència doncs, que tenim en amb el nostre dispositiu. El nostre dispositiu és un dispositiu portàtil i per tant anem
al mercat d'aquelles persones que necessiten viatjar, que necessiten desplaçar-se i que no en tenen prou amb aquell dispositiu que deixen a costat de la tauleta de nit, sinó que doncs, necessiten tenir una petita cosa que, pugui, que els hi faciliti i que faci que el seu tractament sigui molt més, tingui molta més adherència. El doctor Estivill ja ens ha provat l'aparell amb 5 pacients. Hem fet, aquests pacients hem sigut un grup controlat de pacients, és a dir, no és realment un assaig clínic. La idea és fer un assaig clínic d'unes 30 unitats i d'unes 30 persones, però és un dispositiu classe 2A, no requereix assaig clínic perquè ja està demostrat la seva funcionalitat com a dispositiu, però sí que requereix fer un assaig per millorar el que seria l'acceptació per part dels metges. Evidentment tenim competència, hi ha grans empreses que són competència nostra com és Philips, és un dels grans productors de CPAP, vull dir, també és una cosa bona, demostra que hi ha mercat, no? Però no hi ha cap dispositiu CPAP que funcioni actualment sense bateria i que per tant doncs permeti, sense tub i que per tant doncs permeti realment aquesta portabilitat efectiva. El nostre model de negoci és a través de la distribució. Evidentment, doncs, com no podia ser d'una altra forma, al tractar-se un medical device a Mi Health, doncs també tenim software as a service amb serveis cloud i tot el que comporta doncs, la venda reiterada de peces i recanvis del nostre dispositiu. Per què invertir en Airmony? Doncs estem davant d'un dispositiu mèdic disruptiu en el mercat dels CPAPs. És un mercat que sí que és madur, per tothom que pateix apnea del son coneix que el tractament millor que hi ha en el mercat és el CPAP, però s'està obrint i s'ha obert el mercat dels portàtils, dels CPAPs portàtils. És un dispositiu e-health que està generant molt interès als congressos internacionals on els hem presentat, que ha sigut el Congrés Internacional de Praga, a la Fira Mèdica de Düsseldorf i el Congrés de Santander de Medicina del Son. I és un mercat que està actualment en creixement, amb uns creixements de 2 dígits, 10-12%. Però sobretot estem molt a prop de mercat. Tenim un dispositiu que està funcionant, que ja funciona, que s'ha provat. Hem fet assajos clínics pilot i ara farem l'assaig clínic definitiu, encara que és un classe 2A i no el necessitaríem, sí que ens va bé des d'un punt de vista comercial. I, evidentment, doncs, la xarxa comercial ja l'estem començant a treballar i en 4 mesos tindrem el dispositiu final que podrem començar a comercialitzar. A més d'això, doncs, tenim un gran equip. El Jaume, que és el nostre CEO, és enginyer electrònic. Jo em presento jo mateix, sóc el Francesc Martínez, que sóc la persona que porta el tema comercial. Miquel Cisteré, el director metge. Xavier Saucheron, que és el nostre advisor, el Jordi Petit. I també és molt important que dintre del nostre capital tenim a la previsora general, amb Jordi Busquet, que és una mútua de salut. El Jordi Busquet és president de les mútues de salut catalanes, que creu i que per això ha invertit en el nostre producte, perquè és un producte disruptiu. Quants diners necessitem? Necessitem 500.000 euros. 500.000 euros, aquests diners que necessitem, els necessitem per acabar, per passar d'aquella mida que té el Jaume a aquesta mida, en 4 mesos. Aquella funciona, és una miniaturització, bàsicament. Començar el procés de marcatge CE, començar el procés de l'anàlisi de l'assaig clínic definitiu i per preparar la preindustrialització. Perquè el maig del 2018, és a dir, dintre 4 dies, tinguem desenvolupat plenament un producte que sigui comercialitzable i començar a vendre a finals de l'any que ve. Bé, moltes gràcies. Em sembla que ja hem acabat amb el temps. I només dir-vos que la motivació personal és el que m'ha mogut a fer tot això, però si no fos gràcies a Miquel i a l'equip que tenim de gent, entre altres el Xavier Saucheron, el Jordi Busquets i Miquel Cisteré, no hauria estat possible arribar fins a aquest punt. Gràcies.